Sovint em pregunten: com sap un ibuprofè a quina part del cos ha d'anar per fer els seus efectes? És molt bona pregunta i en aquest vídeo trobareu la resposta. Jo sóc el doctor Marc López Cano, investigador de l'IDIBELL, i vinc a parlar-vos d'un concepte nou de la disciplina de la medicina que porta com a nom fotofarmacologia. I per favor, no, que ningú pensi amb aquest nom que el que es tracta és d'anar fent fotografies a diferents medicaments per veure quin té una estructura química més sexy. Res d'això, oblideu-vos. Bàsicament, la fotofarmacologia consisteix en l'ús de fàrmacs que es podran activar amb la llum. És a dir, s'agafen medicaments dels quals la seva eficàcia ja és coneguda i està ben estudiada i se li fa una modificació química tal que el fàrmac es torna inactiu. Però es podrà tornar actiu a voluntat de l'investigador mitjançant el poder de la llum. Però en aquest punt algú es podia preguntar: d'acord, Marc, però per què un procés tan complicat per acabar tenint un medicament al qual ja es podia atribuir aquelles propietats originalment? Un moment, que ningú pausi el vídeo. Deixeu-me que m'expliqui i us presenti alguns dels seus potencials avantatges. Generalment, perquè un medicament tingui els seus efectes beneficiosos, aquest s'ha d'administrar, i tots sabem que hi ha algunes vies més agradables que altres, s'ha d'absorbir i s'ha de distribuir per tot l'organisme, fins finalment arribar en aquells teixits on volem que tingui efectes terapèutics. I és aquí on us podeu preguntar: com sap l'ibuprofè on ha d'anar per realitzar aquests efectes? La resposta us encantarà: no ho sap. No té ni idea. I aquest és un problema en el qual ens enfrontem farmacòlegs i pacients, i sol ser dels que no es perdonen. Quan s'administra un fàrmac, no tenim cap manera de controlar específicament cap a quina àrea del cos anirà, i es distribuirà per tot l'organisme. En aquelles zones on s'espera un efecte, el fàrmac realitzarà el seu efecte terapèutic, beneficiós. Malauradament, també arribarà a tota la resta de parts de l'organisme on podrà realitzar altres efectes, els quals anomenem adversos, tòxics o secundaris. Oh, no! Però en algun moment, els científics vam tenir una brillant idea. Eureka! La llum! Amb aquesta aproximació fotofarmacològica, idealment podem administrar aquests fotofàrmacs inactius que s'absorbiran i distribuiran per tot el cos, però com no fan cap efecte, tampoc tenen cap efecte advers. L'avantatge és que a voluntat, mitjançant l'aplicació de la llum, podem tornar actiu aquests fotofàrmacs en el teixit i en el moment que vulguem. Dit d'una forma molt més friqui: tenim un òptim control espaitemporal dels efectes terapèutics dels fotofàrmacs. En aquest punt, les ments més curioses i crítiques segurament es preguntaran: i com s'administra la llum en els òrgans interns? Doncs utilitzem una cirurgia estereotàctica per implantar fibres òptiques, les mateixes de l'internet de casa, amb les quals es connecten a LEDs o làsers que ens permeten la irradiació a òrgans profunds. Això em sembla fascinant! I a més, si em permeteu ser sincer, això d'ajudar a la gent amb el poder de la llum és el que personalment més proper em sona a poder convertir-se en un autèntic cavaller Jedi. Que la ciència us acompanyi.